I seguidament ens traslladarem a l'Institut Pussolenc per parlar-los de la xerrada literària que allí dilluns mantenia l'escriptor local Manel Alonso amb estudiants del centre. Els estudiants de l'Institut Pussolenc del programa de qualificació professional inicial d'informàtica dilluns 28 de maig participaren en una sessió literària amb Manel Alonso, escriptor i editor local qui els apropa al món de la producció dels llibres i conversa amb els alumnes compartint experiències i propostes al voltant de la creació escrita i la lectura. Adreçant-se als joves atenent a la seva faceta d'escriptor, però també des de la seva experiència com a editor, Manel Alonso responia als dubtes sobre la publicació de llibres en el marc dels conceptes era tecnològica i crisi, no sols econòmica, també de l'activitat lectora. Així, tenim una comunitat autònoma que té els índexs de lectura més baix de l'estat espanyol. Però, a més, en llengua pròpia, el té més baixos encara. Els euskalduns són pocs, és a dir, els que parlen basc són pocs. Però tu vas a la fira del llibre que crec que se fa en Baracaldo, és a dir, que és una fira del llibre només en basc i està de goma a goma, i sobretot gent jove. És a dir, així tenim un índice de lectura ridícul, en valencià molt ridícul. És a dir, és terrible com li donem l'esquena a lo que és propi. Tenim un 1% de lectors en valencià, és terrible, és per a pensar-se-ho. És a dir, ara tot el tema de la crisi han hagut editorials molt potents valencianes que donaven molts llocs de treball que han tingut que fer un ERO. És a dir, ja han tingut que tirar gent al carrer perquè la venda en llibreries és molt baixa. És a dir, però normalment la gent que fem poesia acabem el llibre i l'enviem a un premi literari. Recomanació dels nombrosos concursos literaris existents, així com de la multiplicitat de canals oberts a les xarxes socials per a fer-se un lloc dins l'activitat literària que es filtra a través de blogs i grups en internet. Consells de l'autor fonamentats amb els suports en internet que fiancen la seva tasca d'escriptor. Vies a tenir en compte front a l'autoedició, que és l'altra forma bàsica per tal d'aconseguir col·locar un llibre al mercat i més encara en la llengua pròpia. Vaig crear aquella història, una història divertida i això, però que ja no és exactament la realitat. La realitat era el que li va passar, no el que me va contar ni el que jo després vaig contar. I això és la sort que he tingut, no? Que he tingut sempre gent al voltant, és gràcies als seus amics. És a dir, això vosaltres que sou adolescents i això, és a dir, ho teniu clar. És a dir, un bon amic, on hi hagi un bon amic que se lleva qualsevol cosa. És a dir, és gràcies als seus amics que te conten històries, que te recolzen i això. Anècdotes sobre l'escriptura d'alguns dels seus llibres, com el que publicava l'any passat de contes per adults, Els somriures de la pena, o el seu anterior poemari Correspondència de guerra. Així l'autor anava exemplificant la xerrada. Correspondència de guerra és un llibre de poesia en el que jo parlo de les coses que me preocupen socialment. Però no sols de la societat en la que visc, que és la de Puçol o la valenciana, sinó vaig més enllà. Me preocupen, per exemple, el tema dels xiquets soldats en Àfrica, o me preocupa de la situació de la dona en la resta del món. Activitat enmarcada dins la campanya Itineraris autors a les aules de la Institució de les Lletres Catalanes, pertanyent al Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya. I encara amb Manel Alonso ens acomiadem de tots vostès per fer-nos ressò del seu vídeo de promoció de la darrera publicació que prepara l'autor i que presentarà a Puçol el 15 de juny. Quadern dels Torsimanys, Quaderno de los Trujimanes, un acte que organitza en col·laboració amb l'Andana, Amics del Patrimoni i la Cultura Popular, i que comptarà amb la participació de diferents escriptors valencians i cantautors. La festa literària de presentació del nou llibre poètic de Manel Alonso serà el 15 de juny a les 7:30 de la vesprada en Destil·leria Esplà. Amic, la llum de l'hivern que et quidra amb un xiu-xiueig és l'artista que ha compost un paisatge de colors tevis. Imatges que necessiten una interpretació per a ser. El poeta és el torsimany necessari. El seu esguard és capaç de descobrir el detall més petit, però no per això menys important. El poeta posa un nom i un adjectiu a cada cosa. Fixa el paisatge i el temps, amb l'estructura artesana d'un vers. La llum et quidra, amic, atén el que et diu.